porquets? Hi havia una vegada 3 porquets que vivien a una granja. Un dia van decidir saltar la tanca per escapar-se del gat que els hi despertava. El porquet més gran va dir: "I per què no fem una casa de maons?" "No, els maons pesen massa, jo me la faré de palla", diu el porquet petit. "Doncs jo me la faré de fusta", va dir el porquet mitjà. I els 3 porquets es van posar mans a l'obra. El porquet petit va acabar molt de pressa i va dir: "Quina casa més calentona!" El porquet mitjà va acabar amb vispes i va dir: "Quina casa més forta que he fet!" El porquet petit i el mitjà eren una mica ganduls i no van ajudar el seu germà. I se'n van anar a jugar a pilota. El porquet gran va continuar treballant perquè tenia molta feina a muntar la seva casa de maons. Un bon dia va aparèixer un llop en el bosc. En veure les cases dels 3 porquets va dir: "Tinc la panxa molt buida, em menjaré aquests porquets tan tendres." El llop va anar cap a la casa de palla i va dir: "Toc, toc, si no m'obres la porta, bufaré i la casa ensorraré." Però el porquet petit no va obrir la porta i el llop va bufar i la casa va ensorrar. El porquet petit va sortir corrents cap a la casa de fusta. El llop va bufar a la casa de fusta i la va ensorrar. El porquet petit i el porquet mitjà van anar a la casa de maons. El llop també la va bufar i en comptes de moure la casa de maons va fer desaparèixer la lluna. Pujaré per la xemeneia i me menjaré aquests porquets tan tendres. Els porquets van preparar una olla d'aigua bullent. I quan el llop va pujar per la xemeneia se va cremar el cul. Ah! Va cridar el llop tot sortint corrent. I se li van acabar les ganes de menjar porquets i es va tornar vegetarià. Conte contat, ja s'ha acabat.